El cas un dona poder, de quin bàndol vols tu ser? Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Teams, heroes Volcà furiós! Este és l'entrenament més dur fins avui, Kid Fury. De temps si pots superar-lo. Quin fàstic, odio el ketchup. Potser això t'agrada més. Kazum Hammer! I tu què? Penses quedar-te ahí amb cara de creïlla fregida? A mi ningú em diu creïlla fregida! Ràfega de salsa! On s'ha ficat? No sé què és pitjor, Red Splash. Si el teu ketchup o la teua punteria, torna quan millores la recepta. Que força ha tornat. Ui. No em faig equivocar amb tu, Kid Fury. Has progressat molt des que estàs amb nosaltres. Mira't, derrotant dos dels meus millors vilans, tu a soles. Segur que ja eres més poderós que els altres, Kazum Kids. El futur et depara coses grans al meu costat, però has de deixar de relacionar-te amb eixos ulls blancs. Entesos? Vinga, somriu. El professor K ha acabat això que li vaig demanar per a tu. Això només és una mostra del poder que puc donar-te. Oh! Com mola! Hi ha un fragment de Kazum en un volcà actiu. Ja hi he enviat els robotòxics, però els herois també deuen anar-ne darrere. Un volcà actiu? Et fa por? Segur que Kid Kazum i Multi hi anirien sense dubtar-ho. Per jo? Què va? Que es prepara eixe volcà! No he localitzat un fragment de Kazum perquè ara el nau ho arruïna tot. Cap, no està preparat. Kid Fury té molt de potencial, però tens raó, professor K. No podem córrer cap risc. Eixe fragment ha de ser nostre. Enviarem un líder daurat amb ell. Master Dry! Les meues ràfegues ardents no tenen rival. Pots quedar-te jugant amb el teu cotxet, principiant. Ja m'encarregué jo a soles de la missió. Faràs el que jo et diga i anireu junts. Sí. Com ordene, Mr. King. Ui. He tardat hores a fer esta composició, però segur que guanya el concurs de selfies. 3, 2, 1, ja! No estàs a l'altura de la missió, principiant. Abandona mentre pugues. Potser el que no està a l'altura eres tu. Fa anys que sóc un líder daurat. Tu quan fa que estàs així? A veure què opines quan aconseguisca el fragment abans que tu, líder daurat. Eres graciós, principiant. Doncs a veure quin dels dos ho aconsegueix abans. Tracte fet. Els meus amics, vull dir, eixos herois han arribat abans que nosaltres. Hem d'afanyar-nos. Què és això? Pareix que el volcà torna a entrar en erupció. No et fa por, veritat? Què dius? Això ho fa més interessant. Master Dry! Estic bé, no necessito la teua ajuda. Sóc un líder daurat. Està caient lava. És molt perillós. Espera que caigui mi estiguem bé. Genial. I ara, què? Què fas ahí parat? Mr. King necessita ese fragment. Ves a buscar-lo abans que siga massa tard.
Llàstima que no he dut el meu manual de com sobreviure a erupcions volcàniques. Allà vaig. Això dona més calor que el meu programa de secament. Master Dry! No puc deixar-lo ahir. ¡No! ¡Aguanta, por favor! Este volcán no podrá amb mi! ¡Doom Destroyer! Què et sembla si ho deixem en empat? Oh, gràcies, Kid Fury. Després de tot, sí que has resultat ser més poderós que un líder daurat. Mira això, traje nou! Estic increïble! Això no passa tots els dies. De fet, què m'ha passat? Eres més poderós del que pensava. Has evolucionat. Mola! Ara de recuperar el fragment. Encara estàs a temps. Jo estic massa dèbil, encara que... crec que tampoc et necessites. Què ha sigut això? Finn, Ha evolucionat? Vaja, veig que tu també has evolucionat, Kai. Això es posa interessant, perquè eixe casum serà meu!